Passejar per Gràcia i veure els detalls de les parets sense haver d'apartar turistes semblava impossible, fins que va arribar la Covid. I a l'estar als carrers buits podem veure-hi tots els detalls. Com és el cas del museu més petit del món, que es troba amagat a les parets d'aquest barri de Barcelona. Mireu. Les antigues caixes de les claus de l'aigua de les parets s'han convertit en el lloc ideal per exposar petites obres d'art. Al barri de Gràcia, fins a 20 portes de caixes es poden obrir i hi trobes diverses obres d'art. Com neix el recorregut d'aquestes petites obres? Noemí Batllori és qui va crear el projecte de maquetes i qui va tenir la idea de crear un recorregut amb un mapa per saber on es troben les caixes d'aigua decorades. Es planteja com un joc pels nens i nenes, ja que poden passejar amb el mapa i descobrir les portes de les claus de l'aigua com si fos un joc. Són obres diferents, però segueixen una estructura igual. Són realitzades amb una caixa de fusta i totes tenen la mateixa mida que les portes on es troben. Estan totes al mateix barri i la majoria hi tenen un cartell amb el títol i l'autor o autora. La iniciativa ha calat entre els més petits, que amb curiositat obren totes les portes d'aigua que es troben per veure si hi ha novetats a l'interior. També, Batllori explica que molts cops, a l'obrir la persiana del taller, troba notes de nens que li diuen on hi ha una nova obra per incloure-la al recorregut de les petites obres amagades a les parets de la ciutat. He trobat el taller de la Noemí Batllori. I aquí és on ella hi treballa, mireu. Aquestes són exemples antics que s'han exposat a les caixes d'aigua, ja que no són obres fixes, sinó com a exposició temporal. Mireu. I sabeu com es fan? Les obres es canviaven cada mes abans de l'arribada de la Covid. Batllori organitza tallers per nens i nenes per crear maquetes i així poder fer els canvis de caixa mensuals. Però ara, degut a les restriccions de la Covid, és diferent, ja que es poden comprar les caixes per internet i pots crear l'obra d'art des de casa. A l'acabar-la, la Noemí et dirà a quin carrer i on col·locar-la.
En aquest cartell s'informa dels tallers que ella imparteix. El primer dissabte de cada mes, amb els infants i les famílies. Els ensenya a crear per si mateixos les maquetes i en acabar les exposen al seu lloc perquè tothom ho pugui gaudir. És bonic, oi? Se'ns ha fet tard i la Noemí està enfeinada, així que nosaltres anirem a conèixer una nova història de Barcelona. I anem? Adeu!